Bé, bàsicament, com sabeu, això és un projecte molt llarg que ha abastat diversos equipaments de la ciutat, entre ells les moreres. Ara resulta que hi ha un pla per modificar la plana, el centre esportiu municipal La Plana, que és el que està concessionat a Duet Esports. Els arquitectes municipals han detectat mancances greus en el projecte que ha presentat Alonso Balaguer i Duet Esports i alguna altra companyia que van consorciades, i han supeditat l'aprovació a que això s'esmeni. Nosaltres pensem que és molt arriscat, pensem que el més correcte és que la companyia ho intenti, els arquitectes ho intentin esmenar i llavors després aprovar-ho. No aprovar-ho esperant que ho esmenin. El govern municipal vol fer-ho així per aprofitar aquests dies de l'agost per passar el tema d'exposició pública. Considerem que és arriscat. Jo professionalment no ho faria, com a calculista d'estructures que sóc, i ells ho volen fer. Bueno, hi ha altres grups que han donat suport, nosaltres no hi estem d'acord. A Blume, efectivament, sí. A la Blume hem explicat que hi ha multitud d'equipaments des de fa 25 anys que la Generalitat ho va assumir. És veritat que abans n'hi havia, algú ha esmentat, no?, que ja fa 50 anys que està allà. Efectivament, hi ha un estudi en cas de que allò, per motius pressupostaris, s'hagi de vendre i llavors disgregar les activitats que hi ha allà, portant algunes al centre d'alt rendiment de Sant Cugat, com és la tecnificació esportiva, i l'escola de l'esport a Montjuïc. En aquest sentit, nosaltres tocàvem i explicàvem tres eixos. En aquest cas, no desitjable de que realment allò s'hagi d'acabar venent, el que apuntàvem era en tres eixos: el manteniment del model esportiu, que queda garantit portant a CAR Sant Cugat i a Montjuïc aquestes dues seccions, prendre cura del professorat, satisfent les seves pretensions, en el sentit de localització, no? Qui vulgui seguir treballant a Esplugues, seguir treballant a Esplugues, al Baix Llobregat o al CAR de Sant Cugat o a Montjuïc. Tema dels alumnes, doncs seguir-los becant, en el sentit de no només manutenció, sinó els serveis mèdics també s'hi pertoquen, i l'allotjament. I, òbviament, el diàleg institucional amb l'Ajuntament d'Esplugues, que des del primer moment ha estat plenament informat per realment que aquest pla de futur, doncs, estigui fet en sintonia. Si és que es fa, si és que realment la Generalitat es veu en la situació de que malauradament ha de vendre aquest equipament de 25 anys de trajectòria que amb tanta il·lusió es va muntar en el seu dia i que, com molt bé s'ha dit, ha donat molts esportistes a Esplugues i té una llarga trajectòria. Però bueno, és una possibilitat que es planteja, ho estan estudiant i ho han d'estudiar-ho amb totes les conseqüències, no d'amagatotis ni presentant-lo un dia com a fets consumats, que llavors sí que seria totalment indesitjable.